amb l'arracada màgica. Què esperes, Tanoca? Falla! Té, entoma-la! Ves, al final s'han fet amiguets. Carai, no puc, era l'orella dreta, oi? Vegeta, no t'ho he dit tot encara. Aquesta arracada té una cosa especial. Amb aquest sistema els efectes de la fusió són permanents. Em sap molt greu. Què? És una broma? Quines penques! I esperes a l'últim moment per dir-m'ho? Ja heu resat les últimes oracions? Au, va, som-hi! Ja estic a punt! Gràcies un altre cop, Vegeta. Home, afanya't, va! Agafa-la! Ja m'he cansat de jugar! Punyeta, has dit a l'orella dreta, oi? Ai, sí, me n'oblidava. Et volia comentar que un cop fusionats no ens podrem tornar a separar mai més. Entesos? Què? Quines penques? Ostres, no hi ha dret! M'ho podies haver dit abans, no et sembla? Ja podeu dir adéu a aquest món! Ja està! I ara què? Moltes gràcies, Vegeta! Content, per fi t'hi tornes! Au, vinga, regenera't. Què pensarà la gent si et veu fent aquesta fila? Ah! Ara almenys ja no fas tan fàstic. L'has feta bona, has begut oli! L'Atlàntic Kaioshin tenia raó. El poder d'aquestes arracades és increïble. Això ja m'agrada més. No està malament. La teva reserva d'energia és impressionant i et mous d'allò més de pressa. Tu tampoc no vas coix, però et falta molt per aprendre. Ets massa previsible i les emocions et dominen. No m'hauries de subestimar. Ja fa unes quantes setmanes que vaig arribar a la Terra i que m'entreno per aquest combat. Estic molt preparat. Tot el que vulguis, però el meu poder és infinitament superior al teu. Ho reconec. És veritat que ets més fort que quan éreu dos carrers separats. Esclar que sóc més fort, molt més fort. Sóc tan fort que no trigaré a fer-te miques. No cal que et facis el fatxenda.
Havia pensat jugar una mica més amb tu, però s'ha acabat. Aniré per feina. Te'n tornes a l'altre món. Au, vinga, home, val més que no parlis tant i t'hi posis d'una vegada. Ho veus? Admiro la teva tècnica. N'aprens molt de pressa. No està gens malament, però encara no m'has vençut. Jo, per si van mal dades, ja no en moc d'aquí on soc. Es fa tard, i si anéssim per feina? En Vegeco és un superguerrer amb molts recursos. El monstre Bu va de sorpresa en sorpresa. La deessa Fortuna, que fins ara li somreia, sembla que li hagi girat l'esquena. Ara em pots dir Super Vegeco.